tot i realitzar controls de pas i preventiu, ens estem trobant ciutadans que no tenen clares les restriccions de circulació i moviment. Hem trobat casos de persones que fan desplaçaments de llarga distància a ciutats com Logroño, Saragossa i Madrid. Des d'aquí demanem que pel bé de tots us quedeu a casa, que els desplaçaments siguin els mínims imprescindibles i necessaris. Moltes gràcies.